Merceria. Merceria. Merceria Zhongwen wo Meijiao Tao Fangyi. Injushi haberdashery or haberdashery or notions haberdashery. Tanshi Benlaishi Fayu Mercerie. Soy Zajeli wo Jiao Tao Jeka. Tanshi wo Jeta Pushi Henhauta Fangyi. Cosidor. Un cosidor al cosidor. Màquina de cosir, una màquina de cosir, la màquina de cosir. Tisores, les tisores, unes tisores. Didal, el didal, un didal. Agulla, agulla de cosir, una agulla, l'agulla. Agulla de cap, una agulla de cap, l'agulla de cap. Agulla de ganxo, una agulla de ganxo, l'agulla de ganxo. Agulles de mitja, unes agulles de mitja, les agulles de mitja, una agulla de mitja, l'agulla de mitja. Retall de roba, un retall de roba, el retall de roba. El fil, un fil. Llana, una llana, la llana. Goma elàstica, la goma elàstica, una goma elàstica. Velcro, el velcro, un velcro. Punta, una punta, la punta. Cremallera, una cremallera, la cremallera. Cinta, una cinta, la cinta. Botó, un botó, el botó. Trau, un trau, el trau. Imperdible, un imperdible, l'imperdible. Gafet, un gafet, el gafet. Tambor de brodar, un tambor de brodar, el tambor de brodar. Brodat, un brodat, el brodat. Punt de mitja, un punt de mitja, el punt de mitja. Ganxet, un ganxet, el ganxet. Cinta mètrica, o el metro. Una cinta mètrica, la cinta mètrica. El metro. Sabonera, saboneta. Una saboneta, la saboneta. Lluentons, els lluentons. Uns lluentons. Aguller, l'aguller, un aguller. Bri, un bri, el bri. Cordonet, un cordonet, el cordonet. Serrell, un serrell, el serrell. Borles, unes borles, les borles. Pedaç, un pedaç, el pedaç. Rodet, un rodet, el rodet. Cabdell de llana, el cabdell de llana. Un cabdell de llana. Troca de fil, una troca de fil. La troca de fil. Maniquí, un maniquí, el maniquí. Patrons, un patró, el patró. Uns patrons, els patrons.